Davant del gran repte de l'envelliment de la ciutadania, a Suara portem diversos anys treballant en com podem fer front a la cura de les persones grans a la seva llar. Totes les persones ens agradaria estar els darrers anys de la nostra vida visquent a casa nostra. Per això portem uns anys investigant i veure quines noves solucions trobem. Gràcies a ajudes del Departament d'Empresa i Treball i del Departament de Drets Socials estem desenvolupant totes unes accions innovadores. Des de Suara hem vist que les funcions que desenvolupen les treballadores familiars se centren en 4 aspectes principals. Un és atendre i cuidar la persona gran, l'altre és acompanyar-los, la tercera és facilitar-los la vida i la darrera és vetllar per la seva seguretat. Aquestes 4 grans funcions, a més, van acompanyades o veiem intrínsecament un concepte que ens ha aparegut contínuament i és el concepte de la soledat. Aleshores, davant d'aquest dibuix, el que ens hem preguntat com podem donar resposta a aquestes 4 grans funcions i aquí el que hem fet és més enllà de professionals d'atenció directa, més enllà de la família que ja fa aquestes funcions, quins altres elements podem introduir? Per això hem estat ideant i hem estat explorant noves solucions que ara us explicarem. El projecte de Llars Connectades neix d'una subvenció que es va demanar a Drets Socials per als fons Next Generation i és la continuació del projecte Assista que vam estar treballant durant el 2021 i 2022. Aquest projecte té una durada de 2 anys i mig i es preveu implantar a 100 llars a diferents llocs de Catalunya. L'objectiu del projecte és facilitar que les persones amb dependència puguin estar segures i puguin ser autònomes en els seus domicilis. Aquesta solució passarà per dispositius de veu, rellotges intel·ligents i sensòrica que tots junts configuraran un sistema digital de suport al domicili. El Casar Online és un projecte que neix de la necessitat de donar resposta a la solitud no desitjada en les persones a través de la tele, que és la millor amiga de la gent gran. I què fem? Doncs fem tallers, activitats i també busquem generar espais relacionals per apropar la comunitat en aquest grup, dinamitzades i acompanyades per professionals de Suara, ja siguin dinamitzadores o talleristes, amb l'objectiu de que les persones es relacionin, gaudeixin i generin comunitat i xarxa relacional. La valoració de les persones que participen en el projecte actualment és de que estan formant una família online i això creiem que impacta directament en la soledat no desitjada. Per fer front al repte de la soledat que moltes vegades es troben les famílies davant de situacions de dependència, hem vist que la informació està dispersa i que la podem trobar en diferents fonts i canals, però que és molt difícil entendre-la i que les famílies sàpiguen els passos a seguir. Per això el que hem construït és una web que vol ser un portal de referència o portal de la dependència on les famílies podran entendre tot allò que els hi va succeint a elles com a persones, als seus familiars i veure quines són les passes que han de seguir per sentir-se acompanyats i alhora acompanyar els seus familiars. En els serveis d'atenció domiciliària privats, Suara no som accessibles per a totes les famílies. Hem de competir amb l'economia submergida i amb el règim d'empleades de la llar. Aleshores, el que estem fent és veure les diferents modalitats contractuals per detectar les bondats i dificultats de cada una d'elles. Quines aportacions de valor i millora podem fer des de Suara i valorar quins camins de futur entomem, sempre garantint els drets de les professionals. Benestarum és aquesta plataforma online que tenim a dins de Suara que el que fem és promoure el benestar de les persones. Aquesta plataforma va tenir l'origen durant la pandèmia, en quan nosaltres estàvem treballant però no podíem ser a prop per acompanyar-les de manera física i el que vam inventar va ser de manera online. A dia d'avui a Benestarum oferim serveis de suport físic, emocional, nutricional, meditació, entrenadora personal, entre d'altres, que el anem fent créixer segons les demandes que hi ha al servei. Per tant, el que volem és que Benestarum sigui l'acompanyant de les persones de l'organització perquè la salut de l'empresa és el benestar de les persones. Com heu vist, els projectes que estem treballant són projectes molt engrescadors, encara ens queda molt camí per fer i molt pensament per a construir, per això esperem totes les vostres aportacions i que sapigueu que ens podeu trobar dins de l'Espai Suara en una comunitat que hem creat que es diu Persones Grans i Futur, reinventant solucions. Us hi esperem!